Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estan ja preparats? Nosaltres sí, ho tenim ja tot preparat. Estem ací en l'hotel RH Bairen, a l'espai de la platja de Gandia. Ens agrada vindre ací cada dia, perquè això vol dir que tenim una cita amb tots vostès, amb tots vosaltres, ací, en Telesafor. Recordeu que també ens podeu acompanyar, estigueu on estigueu, en qualsevol part del món, per streaming, cada edició en directe, a través de la web telesafor.com. I ahir anem penjant tots i cadascun dels programes que gravem en aquest temps de magazine. 5 dies falten perquè arribi dissabte i ahir tenim una cita totes i tots. Les entrades ja estan esgotades, però aquest dia es posaran, crec que són 50 a la venda, però si tardes el quedes sense ella. Estem parlant de la festa solidària Strong People, que ja és una cita habitual, una festa habitual de caràcter solidari que té lloc en un espai fantàstic, únic, com són els jardins de la Casa de Cultura de Gandia, la Casa de Marquès de González de Quirós. La Guàrdia, ni més ni menys, té un estil musical molt particular, molt definit, és de Strong People. Esto donat jo unes pincellades, però anem a desenvolupar tota aquesta història amb les persones que ja ens acompanyen i nosaltres encantats per a que ens conten tot el que s'espera este pròxim dissabte. En representació de la farmàcia del Paseo, 24 hores en Gandia, Sílvia Riera. Sílvia, molt bona vesprada. Bona vesprada, bones tardes. Bueno, Strong People, que quede ben clar. Ahí vamos, ahí vamos, ahí vamos. I també se n'ha vingut en l'uniforme de Strong People, la samarreta, Lucía Pascual, en representació d'aquest moviment que suposa Strong People. Lucía, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, fantàstiques les samarretes. Sí, sí, bueno. I qui no les és perquè no ha volgut. Des de luego. Tenim que donar les gràcies primer que res a Olga Marqués, que és qui enguany ha fet la samarreta. Ha fet un disseny, a més, molt, la de xiques en colors, doncs molt de moda enguany, i la de xiques en tonos de verd, però sempre algú dissenyador local, que tu saps que nosaltres fem busqueu en casa les coses, les coses que fa gent de casa per a gent de casa. Així és. Pròxim dissabte, ja està ahí, ja queda poc, el 17, jo suposo que estarà tot lligat i ben lligat, o falten detalls d'última hora per a tancar? Alguna cosa falta sempre a última hora, però pràcticament està tot a punt. Molta gana que arribi aquesta nova edició, perquè ja en portem, aquesta serà la 7a edició de la Festa Solidària, perquè és molt més que un concert, no es queda en concert, és festa solidària, veritat? Aixina és, sempre diguem que a mi no m'agrada la paraula concert perquè no és un concert només, és una festa solidària que la gent un poc, a més viu amb molta gana perquè és una edició que ve després de 2 anys de Covid, que no han pogut fer res perquè volien fer-ho com cal,
I, bueno, moltíssima gana de festa, i com diguem sempre, és una festa, o sigui, obrirem portes a les 7:30 a l'esprà perquè la gent es comença, volem no perdre aquest costum del tardeo que ens va portar el Covid, quan ens tancàvem pronte, i la gent té molta gana, entonces anem a començar prontet. A les 7:30 a obrir portes, ahí estarà la guàrdia, però també n'hi ha uns teloneros, no?, que també els tenim així prop de casa. Que són de casa, que són el grup Sin Comentarios, que actuarà primer i, vamos, és com de la família, quasi. I, a més, ells tenen una música que va prou llegar en el tema de la línia de la guàrdia i en música dels 80, dels 90, música espanyola, i també quedarà també un conjunt molt xulo tota la vesprada aquesta de la festa. Clar, anem a recordar, ara entrarem un poc al detall de com es gestiona, no?, com s'aconsegueix que la Guàrdia vinga així a participar en Strong People, però anem a recordar la causa, no?, que maneja tota aquesta festa solidària, perquè tota la recaptació anirà... A veure, així sempre diguem, a més m'encanta recordar-ho, que tot això és d'una rebotica de la farmàcia del Passeig, és un moment solidari que és d'ahir, va fent-se gran i va agarrant forma, i nosaltres saps que vam començar un poc apanyant a la nostra gent així a nivell oncològic en l'Hospital Sant Pere de Borja. Els deures estan fets perquè no fa falta res, de fet tots els anys anem a veure què es necessiten i no, i com els nostres xiquets, en el nostre hospital de referència és el Clínic, doncs bon, anem al Clínic perquè els xiquets nostres no poden estar sense la nostra ajuda. Conta'm-nos, Lucía, què fem? Pues, bueno, ja han fet molts projectes en l'Hospital Clínic de València. De fet, és un equip mèdic que ens obre les portes sempre que anem, quan els demanem més que res què volen ells, no?, i ens diuen el que necessiten, inclús els pares ens demanen. Els hem fet ja al llarg d'aquests anys la implantació de pantalles tàctils per als nanos, els hem decorat alguns espais, però els hospitals tenen molt de desgaste i necessiten més ajuda fins on no arriba un poc l'administració. Ens han ficat taules en cadires, que va ser un dels projectes més importants que vam fer els anys darrere, taules en dos cadires, butaques per als pares que volen estar més prou dels nanos perquè només n'hi ha bon llit, i este any el que hem detectat és que necessiten, bueno, tot el món en casa tenim la típica plataforma a la que estem subscrits, no?, Netflix, Disney, i què passa? Que les teles que n'hi ha en l'Hospital Clínic no es pot posar. Entonces, clar, si tu particularment la tens i la tele deixa que tu pugues posar-te la teua contrasenya i l'usuari, pues, tu podràs gaudir del mateix que estàs en ta casa. N'hi ha que pensar que n'hi ha nanos que estiren mogolló de temps en l'hospital. No? Pues, igual que estan en casa, pues, al final el que nosaltres buscàvem és que ells estiguin allí com un poc com estan en casa. Entonces, anem a posar les teles de Smart TV per a les habitacions en oncologia pediàtrica, anem a rematar algunes coses que falten de l'espai dels pares, i la part de la entrada del el Clínic és un hospital que està contínuament en procés de canvi, perquè a més l'administració està intervenint, han comprat el que era Agrònoms, que està al costat, tenia un projecte molt gran de fer moltes coses, i pues, ahir anem a col·laborar també perquè no sols les habitacions estiguen bé, sinó que tu quan entres n'hi ha que pensar que és un espai per a nanos, quan entres pues, estiga tot molt, molt acorde. Ese temps de tractament oncològic que reben els nanos, els xiquets i xiquetes, fer-ho el més agradable possible, no? Sí, de fet, claro, de fet, Dani, una cosa que jo penso que tots podem empatitzar, quan va venir el Covid i ens van tancar, què fem tots en casa? Mirar la tele. Entonces, en l'hospital n'hi ha una tele menudeta d'hospital, aixina, entonces no és igual que es col·loquem una televisió de 50 pulgades que ells puguen connectar-se a les seves plataformes perquè ho han vist en casa. Entonces jo penso que canvia brutal des del xiquet que pot veure el que vol al papà, o sigui, el teu món canvia totalment per estar tancat en l'hospital. I a més, el que acaba de dir Lucía, que també jo crec que és important, que no és fer per fer, és vosaltres pregunteu, parleu i s'adapteu a les necessitats, és a dir, al que demanen els professionals que treballen o els propis xiquets. Es demanem una carta, allí, es demanem, no?, una carta de reixos, sempre fem, sí, igual, ¿vale? Entonces, l'última reunió que vam tindre en Jaume Verdú i en Cecília, que és l'oncòleg, diguem, un poc encarregat d'això, que és un tio espectacular, i Cecília, la jefa de pediatria, ells van parlar en els pares, Jaime va parlar en els pares, va dir, bueno, així tenim a Strong People, que està, diguem, que voleu, i entonces els mateixos pares són els que van demanar certes coses. Entonces, una d'elles que ens va parecer molt important, i si no passa res en el que tenim un poc encara en compte de diners i el que recaudem, crec que podem
fer possible aquesta carta de reixos, que encara que no siga Nadal, nosaltres som els reis tot l'any. Així va, si suposo que els xiquets i xiquetes i els professionals que els atenen, encantats, no? Perquè suposo que la llista és llarga i fan falta molts strong people, moltes edicions, veritat, per continuar. Ens demanàvem, l'última reunió que vam tindre, que vam anar en Jesús, en el jefe de la farmàcia, que és un poc el cap d'això, ens van demanar que no se'l soltem de la mà. Me va encantar, me va dir, solo os quiero pedir que no nos soltéis de la mano, que siempre seáis... Perquè, saps què passa? Que jo crec que moltes vegades moltes organitzacions que fan projectes a nivell molt gran, en una inversió enorme de molts milions, però a vegades aquestes xicotetes coses no les vol fer ningú, pareix que no es veguen i no n'hi ha ningú... El dia a dia. Aquestes coses tan tangibles, és dir, vull aquesta tauleta, vull quatre cadires, vull dos sofàs, vull... Entonces, nosaltres un poc sí que arribem ahir, ¿vale? Estem fent coses molt importants, però és de veure que és com molt de tu a tu i a ells es resulta molt fàcil perquè encara no ha obert la boca, nosaltres l'han tancat. Entonces, ahí estem. I tot això gràcies a la resposta de tota la gent que quan obriu la porta de Strong People, la gent de CAP, de fet, ja fa temps que estan les trates esgotades, però que quede ben clar que el pròxim dissabte, el dia 17, queden 50 entrades, comenteu-nos, que es posaran a la venda aquest mateix dia. A partir de quina hora, a on, perquè la cua pot ser... Pues a veure, a mi me sembla que la gent matine molt, jo no ho sé, la gent me pregunta, a quina hora tinc que vendre? Digo, a veure, és de veres que deixem 50 perquè ens obliguen a deixar aquesta quantitat, ho fem sempre molt transparent, perquè jo no vull problemes, me diuen, és que jo quiero una, me la posa a carnó. Ahí n'hi ha 50 que van a taquilla, s'abren les portes a les 10 del matí, la porta a la farmàcia, ¿vale? A les 9, és de veres. A les 9 del matí. A les 9 del matí obrim portes, montem la taula en les samarretes i tal, i se venen dos per persona, ¿vale? Perquè que no arribi uno... En la farmàcia, sí, la porta de la farmàcia... A partir de les 9, la farmàcia del passeig 24 hores. Correcte, dos per persona, i bueno, pues el que arribi, si compta i ja n'hi ha tal... Pues es queda o se va a casa, no cal, ya no temes. Bueno, cuando brille el sol, mil calles llevan hacia ti. Claro, yo no sé, es més joves de casa, no hauran escoltat parlar de la Guàrdia, però és que ja som d'una generació que encara som joves, hem ballat bona cosa, la Guàrdia, igual que la resta de grups que han passat per Strong People, ara els recordarem, però clar... té l'esperit de Strong People, l'esperit musical, no? La línia que manteniu, és molt particular, identifica Strong People, però i per què va ser casualitat? Va vindre la cosa per casualitat? O es va marcar aquesta línia? Jo crec que vam començar en aquest tipus de música i és de veres que crec que és un target de gent que està un poc en l'aire, que aquesta gent no té festivals, no té molta història i jo crec que és més el recordar el que diu la gent, aquesta idea del pati de l'institut. Ahir la gent s'ajunta i diu, és que és com si estigués en el pati de l'institut, perquè veu la gent que fa temps que no veu, tots un poc de la mateixa quinta, llavors ens recorda coses de la nostra època, que són joves, per supost, però és una música que ens porta uns records molt bons. A qui no li recorda algo xulo la seva joventut? Sí, pues, la veritat clar. És que sí. No hi havia festa que no sonara en el casete que sonara la Guàrdia. Però la Guàrdia, com dèiem, arriba en aquesta setena edició, sense oblidar, 5 comentaris, que també anirà calfant motors. A les 7:30 s'obrin les portes el dissabte i només al poc d'obrir-se les portes ja es començarà a sonar la música de 5 comentaris. Totalment, no? N'hi ha que dir que 5 comentaris és un grup que es va formar per Strong People. Ah. El 5 comentaris és un grup d'amics, el meu home i els amics, que toca la bateria, Miguel toca la guitarra i ells tenen el seu grup. I bueno, van a començar i fem un grup i jo vaig dir, si feu un grup sois teloneros. I els tios es van envalentonar, van fer el grup i a partir d'ells de veres que, bueno, pues que funciona molt bé, de fet les fetges les tenen molt tancades, però això és un dia molt especial per a ells. I parlem de festa solidària, no de concert, perquè hi ha molt més que és el concert, no? Els grups sin comentarios i la Guàrdia damunt de l'escenari del Jardí de la Marquesa. El tardeo, és a dir, voleu que la gent entre i que no es preocupe, ai, és que me'n tinc d'anar a sopar. No, perquè allí n'hi haurà. Sí, nosaltres col·laborem amb Raül Segura i el que ell fa és portar bocadillos i un poquet d'algo calentet que pugui calfar així ràpidament i com de fet aquest any s'ha retallat un poc l'hora de tancar la Marquesa per solidaritat vecinal i que veïnal i que és necessari, l'hem avançat un poc d'altres anys. La gent dins quan entri a partir de les 7:30 podrà trobar això, algo per picar i una cerveseta i la beguda
habitual que n'hi ha en la casa de la Marquesa, i ja comença el concert. Després, un poc l'escaleta del concert és l'habitual. Les firmes que he conegut, el tema dels negocis de vinculats a Strong People, pues mos donen alguns regals, i quan entres, tot el monte que vindrà en la samarreta... Que la samarreta, en va, la quan samarreta, quan va en el pack. Claro, va en el pack. I aquest dia el que volem és una marea blanca, que tot el món... De fet, nosaltres no hem canviat mai de color de la samarreta, sempre és blanca el en el detall, perquè ens identifiquem en ella i no hem volgut canviar-la mai. Entonces, quan vens, entres, participes en el sorteig de diferents regals que anirem posar en les xarxes socials, que si ens segueixen no ho podem veure, i fem el sorteig, bueno, fem la presentació del projecte, entre l'impasse entre el concert de Cinc Comentaris i el concert de La Guàrdia, fem una xicoteta presentació per a recordar-li a tot el món perquè estem allí. Al final, l'important del projecte és la recaptació, que treballem en la Fundació NIN, que és la que ens ajuda a donar transparència, que anem a fer una donació junta a l'Associació Espanyola contra el Càncer per a una beca d'investigació també, que este projecte és xicotet, sí, però abarca moltes parts implicades, molta gent que treballa al llarg de l'any i n'hi ha que explicar un poquiu. Es fa un poc llarg i la gent té pressa que comença el concert, sí. Però... A la gent vol que acabi i que comenci el concert de La Guàrdia. I, bueno, i a continuació això, el concert, i tots a disfrutar allí d'un rato i una festa de solidaritat. Jo sí que vull que no se m'oblidi una cosa, ¿vale? Arriba un punt que ens sentim molt abrumades i molt orgulloses perquè arriba un moment que no tenim que deixar-nos aquestes empreses col·laboradores i aquests músculs Strong People que diguem, que formen una part important de la nostra recaudació. Jo t'he dit que de tots els diners que recaudem, la meitat són del concert i l'altra meitat dels músculs, ¿vale? D'aquesta gent que inclús enguany, que hem estat dos anys un poc parats, ens han cridat i ens han dit escolta, que jo vull donar-vos diners, o sea, això ja ha sigut al·lucinant, la gent que t'ha dit vull donar-te diners. Que arribem a aquest punt que la gent vull gastar en nosaltres, que ja van a buscar-vos, és superimportant. O sea, per nosaltres és un orgull des de les empreses col·laboradores que estan sempre ahí, a la gent de la nostra ciutat, que torna a dir, més que orgull, i a més els trones de tots, qui no se sent Strong People. Jo crec que per a Jesús i per a Maria, els jefes de la farma, els dueños de la farma, és que un poc, vull que és que no... que no vulguin estar al cap d'aquest projecte i de més superil·lusionats, és superimportant, o sea, és algo molt xulo. En aquesta participació, aquest convoi que té la gent, fa que la samarreta de Strong People viatge, perquè sempre veiem per les xarxes socials la gent que se va de vacances, de viatge, es fa la foto en tal país, en tal paratge. És com obligat, i tenim gent que ens diu que t'ha passat la foto o no l'has publicat? Sí, o sea, que la gent, sí, la gent li agrada molt, és una camiseta, és, pues, la camiseta viatgera de l'estiu, sí. ¿Vale? Que mola molt. M'encanta aquesta samarreta també en grups d'amics, pues, també és molt xula, i com no veure aquest dissabte, este pròxim dissabte, Gandia, a partir de l'Esprà, que vas pel carrer i veus les tot ple de camisetes de samarretes de Strong People, uau, o sea, és una nit màgica, per nosaltres és espectacular. I a més el que acabeu de comentar, que arribar, això és una senyal de qualitat i de cosa ben feta, perquè al principi quan uno posa en marxa un projecte com pugui ser este, vas a quedar moltes portes, la majoria s'obrin, anem a quedar-nos en lo positiu. Sí, a més, la majoria s'obrin, tinc que dir-te que sí. Però ja arribar al punt de que el que has de fer és deixar la teua porta oberta i ja venen a entrar, canvia la cosa molt i això és. Ara és La Guàrdia, però m'ho passa la Xulla abans, Inhumanos, Rebeldes, La Frontera, Seguridad Social, Los Secretos y La Unión. Si tinguera que triar jo, inclús La Guàrdia, no sabria en quin grup quedar-me. Jo te diria que han sigut concerts tots en aquest puntet màgic d'aquesta nit. Per nosaltres aquesta nit, és que jo crec que encara que actuarà només en comentaris, ja seria una nit màgica, perquè al final és la nostra gent, el nostre dia, i te torno a dir que hi ha molta gent que quan ve per les entrades no ens pregunta qui ve. Ens diu, vull les entrades del concert. Me dona igual. I qui ve? Ja soy l'últim. Ah, per cert, que se m'oblidava. Exacte. Qui ve. Entonces, arribar a aquest punt, que la gent vol anar aquest dia en aquest convoy, sí. Ja te torna a dir que és molt xulo. Una última ja, per anar tancant esta xerraeta. Recordem, dissabte pròxim, dissabte dia 17, a les 7:30, els Jardins de la Marquesa obrirà les portes, ahir ja entrar la marea blanca en aquest moviment de Strong People per a disfrutar d'aquesta festa solidària. El dissabte a les 9 del matí, en la farmàcia del Passeig, 24 hores, a les 9 es posen a la venda aquestes 50 entrades, dos
per persona. Tot de manera més transparent impossible. Si la Guàrdia Vera di que no, n'hi havia plan B? Pues tinc que dir-te que enguany era un any que és de l'època que els tenim a tots més o menys. Era un grup que tenim en la recàmera, que de més va quadrar tot molt bé, però bueno, admitim també gent que ens proposa coses pels pròxims anys. Podem començar per xarxes socials a dir-nos porteu a este, a este, a este, a este, i podem, bueno, podem veure-ho. Es pot estudiar. Sí, sí, clar, bueno, que sí. No ha colat, ha sigut una pregunta, per veure, perquè anava a preguntar. L'any que ve ja teniu, no van a dir-me, si dic el plan B és el de l'any que ve. No, a més de veres, no, que tu saps que jo te conte sempre qui ve, que eres un privilegiat, sí, sí. Enguany ho sabies. I sí, d'això jo, hasta que... Has no guardat el secret no i no has dit res, així no és. O sigui, per l'any que ve ja parlarem. Ja veurem. Si tens una idea d'algú que vulguis, mos ho dius. Faré la proposta. Estron People ja no hi ha qui ho pare. No. Gràcies a Déu, no. Afortunadament. Gràcies a Déu, no. Perfecte, pues molt bé. Sílvia, Lucía, moltíssimes gràcies. Un plaer, enhorabona. Per la part que vos pertoca, hi ha moltes més persones que fan possible Strong People. Set anys, anem a dir 7 anys després, però 7 més 2 del paró de la pandèmia. Està ahí prenent força i mai millor dit, no? Strong People. I gràcies al vostre treball. I nosaltres el que podem dir que sempre estarem així per a contar-ho. Donar-vos les gràcies, que sempre esteu per a contar-lo, i els que esteu ahí, dir-vos que vos esperem el dissabte amb molta gana de festa i a ser Strong People. Perfecte. Una forta abraçada. Gràcies. Adéu, gràcies. Fantàstic, ens agrada, no?, parlar d'esta festa solidària, d'este moviment que és Strong People, del qual de ben segur vostè, tu que estàs allà a ta casa, formes part. Que encara no formes part, pues és molt fàcil. Te'n vas el dissabte pròxim a les 9 del matí, plantat ahí. Si vas un poquet abans, millor, te pots assegurar. Aquestes 50 últimes entrades que es posen a la venda per a formar part del moviment Strong People, amb bona música, bon ambient i també bon menjar, tot allò en el jardí de la Casa de Cultura de Gandia. Posem el punt i final. Gràcies per estar ahí. Ens acomiadem des de l'Hotel RH Bairén. Fins al pròxim programa, ens esperem. Agricultor, en Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas.